Us presento el Riu. Aquest és el nostre nou gatet i és superbufo. Està aquí amb mi. I Riu vol dir drac en japonès. Ara estem intentant familiaritzar, o com es digui, a la Nagi i el Riu, tots dos junts, perquè així puguin conviure millor, perquè de moment es bufen. Aquí en teniu algunes imatges. Entrevistem. Oh! Just cap a dalt. Oh, el petit Liu. Tarea sedang lagi panggil, tak? Nagi, mira. Mira, Nagi, mira. Espero que us hagi agradat veure el nou gatet. Adeu!